de la línia d'investigació de tecnologia educativa del subgrup de recerca i a més és col·laborador del projecte EDU 21 de la Generalitat de Catalunya, em sembla, no? Pues sense més, quan vulguis comença la ponència, l'activitat docent universitària i les TIC, situació actual i perspectiva. Molt bé, moltíssimes gràcies. A mi, si m'ho permeteu, m'agradarà més baixar allò que diuen el ruedo, no? Més que res com a professor, però no m'agrada estar a la taula, per tant, si m'ho permet. Vale. Doncs us explicaré una mica el panorama que està passant al voltant de la tecnologia, perquè quan tractem aquests temes en els claustres universitaris hi ha gent que se li posen els pèls de punta. I com hi ha gent que se li posen els pèls de punta, m'agradaria també fer algunes consideracions prèvies al voltant de tot aquest tema tecnològic. Més que res pel que acaba de passar quan hem començat, perquè tot això provoca molt de soroll, tot el tema tecnològic provoca molt de soroll. I provoca molt de soroll perquè a vegades potser no ho utilitzem prou bé, potser no hi estem prou avesats. Bueno, hi ha tot un seguit de qüestions que m'agradaria també comentar-les amb vosaltres i que la xerrada tindrà més de qüestions metodològiques, parlaré més de qüestions metodològiques que no pas de tecnològiques, d'acord? Hi ha un filòsof que és Sèneca que diu mai seràs agraït si no ho fas des del començament i per tant no volia començar explicant-vos l'índex sense sobretot agrair-li a l'Enric Brascó la possibilitat d'estar aquí amb vosaltres, sobretot per la coneixença perquè compartim, som homòlegs per dir-ho d'alguna manera amb Universitat de Tecnologia Educativa. Per tant, gràcies Enric també per convidar-me. Jo us he preparat bàsicament quatre punts, quatre qüestions que em semblen almenys compartir què és el que ens està passant a Blanquerna, a la Universitat Ramon Llull i també amb altres universitats d'allà a Barcelona, la UB o l'Autònoma, i he agafat també una mica de context perquè hi ha alguns informes de la CRUE que també són prou interessants per explicar-vos una mica què és el que està passant en el context català i sobretot també en el context europeu. En aquests moments moltes de les universitats estan començant a fer les maletes en algunes coses, en algunes qüestions. I m'agradaria compartir-ho perquè ho pugueu veure, què és el que està passant. Perquè una de les qüestions que voldria compartir amb vosaltres és que així com nosaltres, els que som aquí, probablement estem més pensant en el torn de matí i torn de tarda. Espera, l'any vinent jo faré classes torn de matí o torn de tarda? Tindrem aquesta aula o tindrem aquella altra? Mentre el nostre paradigma mental va per aquí, si omplirem el matí, la tarda, l'educació social, la pedagogia, el magisteri, alguns altres sou d'unes... Mentre un paradigma va omplint, pensant si omplirà matí, torn, tarda, etc., us ben asseguro que el paradigma mental dels nanos que ens arriben va per un altre cantó. Va per un altre cantó, què vol dir? Va per un altre cantó vol dir que en aquests moments els adolescents que pugen no pensen en torns de matí, torns de tarda, Estan pensant en altres qüestions. Ells estudien el dissabte i sobretot, tenen altres hàbits a l'hora de treballar davant i amb la tecnologia. No discutiré si són millors o pitjors, després ho veurem. Però en qualsevol cas, hi han dos paradigmes com una mena de xoc de trens, que m'agradaria també, en aquest cas, compartir-ho. D'acord? I per tant, jo crec que és important que també sapiguem exactament llegir què és el que aquests nanos ens estan també dient, què és el que ens diuen, perquè al final t'acabaran dient, bueno, és que no vindrem per la tarda perquè és que no volem venir per la tarda, vindrem pel matí perquè per la tarda farem altres coses, o flexibilitzeu més les classes o no ens apuntarem. I quan els demanes què vols dir per flexibilitzar, vol dir, doncs que jo he de treballar. Per tant, si vols que vingui a estudiar, jo he de compatibilitzar els meus estudis universitaris amb el treball. Per tant, o munteu alguna cosa diferent o jo no m'apunto. I deixeu-me que sigui dolent, i ho hem de ser, de cop i volta se'ns apunten a la Universitat de La Rioja.
d'acord? I sóc dolent perquè ens afecta a tots els que som aquí tots junts, eh? Per tant, hem de començar a pensar què és el que està passant. Perquè el nostre paradigma d'entendre les coses probablement no és el mateix del paradigma mental del que estan pensant els nostres estimats alumnes. Molt bé. Primera qüestió. Mireu, vull començar amb aquesta diapositiva, amb aquesta vinyeta. És una vinyeta que m'agrada molt, entre altres coses, perquè voldria fer-vos una pregunta, que és: com se senten les dues primeres persones d'aquesta petita representació? Fixeu-vos, diu 1878, diu: el Reino Unido no necesita teléfonos, tenemos mensajeros de sobra. I això ho deia, no ho deia qualsevol mindundi, ho deia el director del servei postal britànic. Sí? Bueno, seguim més endavant. 1883, diu: les màquines voladores més pesades que l'aire són impossibles. Això no ho deia tampoc qualsevol mindundi, ho deia el president de la Royal Society, que era el que controlava el ferrocarril. El més bo és el tercer. 1946, diu: la televisió no durarà perquè la gent se cansarà de veure una caja de madera. I això, torno a repetir, no ho diu qualsevol, sinó que qui ho diu, qui és? Ho diu precisament el president de la 20th Century Fox. Per tant, pregunta, em voleu dir, si us plau, què els hi passa? Millor dit, com se senten? Com se senten? Perquè la resposta que em donareu és com ens sentim majoritàriament el professorat universitari davant del repte tecnològic a les portes de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior. La paraula és amenaçats. Hi ha una gran amenaça. Aquesta gent, de cop i volta, se senten molt amenaçats, veuen que tota la realitat que hi havia fins ara és una realitat que es fon, que desapareix, que ja no existeix, que comença, i la primera cosa que fan al tenir segons com por és començar a pensar que allò, vols dir que això de les tecnologies ens en surt, vols dir que això, vols dir que no creus que potser... Bueno, està bé ser crític al voltant del tema tecnològic, va bé, eh? Però en qualsevol cas se senten molt amenaçats. Aquest és un primer gran tema. El sentiment d'amenaça per part del professorat universitari amb qüestions tecnològiques és molt elevat. Per tant, quan hem d'enfrontar reptes, per tant, si sou de diferents departaments o si sou persones responsables que heu de liderar processos d'innovació pedagògica, us asseguro que quan es tracta el tema tecnològic hi haurà persones que se'ls posaran els pèls de punta, perquè de cop i volta veuen que tot allò que tenien muntat se'ls invanorris. I per tant, entrar en el món segons com tecnològic canvia bona part de la feina que teníem més o menys muntada. Sí? Aquest és un primer tema. D'acord? Una primera qüestió. Bueno, podríem anar continuant, no? Jo us he posat aquí deixar de veure la tecnologia com una amenaça i veure-la com una oportunitat. És una gran oportunitat. És una gran oportunitat. Ens permet donar molt de joc a moltes qüestions, com veureu més endavant. Segona qüestió, mireu, hi ha un tema del nostre propi sector, del sector educatiu, que almenys a mi em preocupa una mica, perquè sembla ser que gestionem molt malament el temps. Som dels pocs sectors, no ho sé, em crida molt l'atenció, per exemple, el camp de la infermeria, l'àmbit de la salut, us poso un exemple, l'àmbit de la salut, per exemple, ho dic perquè la meva dona és infermera, ho dic, per això el conec tan a prop, aquest. Quan, jo també. Quan comencen, que bé, doncs mira, em sento molt lligat a... Quan comencen a treballar els torns, sabeu què fan?
La primera cosa que fan és reunir-se. Perquè, clar, les del torn de nit, que han acabat, han de passar allò que diuen al party. No? És una cosa com molt òbvia, no? És a dir, les del torn de nit passen el torn de party amb els de matí i les del matí el de la tarda, per explicar. Es reuneixen, gestionen el temps, es reuneixen quan fa falta. Es reuneixen quan fa falta. M'explico? Molt bé, és que va per... O sigui, m'agradaria saber quantes vegades ens reunim nosaltres, el nostre sector, i multipliqueu les hores per les vegades que ens reunim, etc. Bueno, i es reuneixen i passen allò de dir com està aquell, com està l'altre, si tomba, si gira, la dreta, l'esquerra, i acostuma a ser una reunió molt productiva, perquè han d'anar molt a barraca sabent exactament el què, perquè... molt bé. No cal que anem a l'àmbit de la salut, deixeu-me que me'n vagi a un altre àmbit. Anem a l'àmbit, per exemple, la policia. Mira, precisament. Allò que acostumen a fer els polis quan comencen la jornada és es troben tots abans de començar la jornada i es distribueixen fulanet i manganet allà. Papet i no sé què, aquí, recordeu que aquesta setmana tenim la vaga de no sé quantos. Recordeu que aquesta setmana... En el nostre cas, la gestió del temps, sembla que hi hagi una pedra i allò, no sé, els dimecres ens trobarem amb reunió de professors. Hi ha alguna cosa en gestió del temps que no ens ajuda a planificar, perquè el nostre sector està molt pensat perquè hi hagi un únic professor que entra a una única aula i allà no saps ben bé què és el que passa. Per tant, primera gran qüestió que us penso dir d'entrada, la gran revolució o la gran innovació que vindrà també de la mà de l'àmbit nostre universitari, ja us dic d'entrada que serà de la codocència. I si ho heu provat, ja m'explicareu què suposa estar dues persones en una aula i començar a treballar dues persones en un projecte que s'anomena interdisciplinar, on el temps i l'espai és completament flexible. I on la veritable tecnologia són les persones. Ves per on? No volíeu tecnologia? Doncs mira, la primera és la persona. Per tant, si us esperàveu que us parlés de tauletes, malauradament, estimats companys, la primera gran tecnologia són les persones. Per tant, la gran revolució és quan siguem capaços de mates i socials, perquè no muntem un projecte i trenquem espais físics i ens trobem per crear una complicitat. Després us ho explicaré, això. D'acord? Deixeu-me que us posi un vídeo que almenys l'acostumo a utilitzar molt, m'agrada molt, perquè d'alguna manera ens ajuda a veure exactament el que us deia. L'exemple és la relació que existeix entre la creativitat i el temps. En aquests nens, en aquesta classe, se'ls diu que tenen 10 segons per completar aquest dibuix. D'acord? Per completar aquest dibuix. Què passa? Ja ho veureu. Passa el que passa en el nostre sistema educatiu. El nostre sistema educatiu es dedica a fer rellotges. Ja entendreu exactament què vull dir amb això de fer rellotges. Que en 10 segons només els nanos tenen el temps suficient per fer la primera idea. Què succeeix? Doncs que tots acaben fent exactament, fixeu-vos, el mateix. Però què passa si en comptes de donar-los 10 segons, els hi donem 10 minuts? Què passa si en comptes de donar-los 10 segons, els hi donem 10 minuts? I ara veureu coses tan meravelloses i tan creatives com el que veureu a continuació. Que és que si voleu que els vostres professors i professores innovin, han de tenir, fixeu-vos, un gat, una floreta, un estel, una princesa sortirà d'aquí, una mandala, un home tocant-li el nas amb un altre, etc. Una amanida, fins i tot, una papallona... tela. Per què us ho he volgut posar? Us ho he volgut posar perquè si voleu realment creativitat i innovació en els vostres claustres, hi hagi o no hi hagi, en aquest cas, innovació, la primera gran qüestió, una, és donar-los temps perquè puguin innovar.
I donar-los temps perquè puguin innovar també suposa gestionar bé les reunions. I gestionar bé les reunions és que la gent conegui altres experiències que estan fent de forma reeixida. Què estan fent en altres escoles? Com estan desenvolupant en altres llocs? Us ho explico per l'experiència que estem fent en aquest cas a Blanquerna, al nostre claustre. Ens hem dedicat obligatòriament, i la gent a vegades se'ns va enfadar inicialment, perquè deien, no, és que no tenim temps d'anar a veure escoles. Mai hi haurà temps per anar a veure escoles. Hem de conèixer escoles. I hem de conèixer bona part del que està passant en el territori. Per tant, anirem a veure què és el que està passant a moltes de les escoles que probablement no són aquestes tan famoses, sinó que estan treballant correctament i que estan treballant molt bé, o que estan treballant molt bé la plàstica, que estan treballant molt bé. Per tant, hem de veure exactament què està passant en el sector. D'acord? I per tant, torno a repetir, és important que puguem gestionar i que la gent tingui temps per compartir què està fent, per compartir què és allò que fa. Perquè molt sovint, en els propis claustres, almenys també ens passa en el nostre, ni el propi del costat li acaba explicant exactament una activitat que està desenvolupant el propi currículum. I al final ningú acaba sabent què és el que està fent. Això s'anomena gestió del coneixement. Per tant, hi ha una primera gran qüestió que té a veure amb això. Clar, tercera gran qüestió, no? Gran tema, que també us ho he volgut posar perquè té a veure com una derivada d'això que us estic dient. No? Si agafeu els vostres plans d'estudi igual que els nostres plans d'estudi, us n'adonareu que la parcialització del contingut, escolta'm, no? Llengua, mates, en el cas de salut deu ser exactament el mateix, no? Per tant, quan la vida, la realitat de la vida és un merder, s'assembla més a la segona imatge que teniu a sota, a projectes, és a dir, a com treballen, per exemple, la infantil, que treballen de forma globalitzada. Per tant, probablement hauríem d'infantilitzar moltes de les etapes, que no pas primaritzar moltes de les etapes, no? O secundaritzar moltes de les etapes. Què vull dir amb això? Doncs necessitem un model d'universitat que sigui capaç de treballar en equip, amb un equip cohesionat, globalitzat, amb aprenentatge globalitzat, i que no parcialitzi tant el coneixement. D'acord? I que sigui capaç, en aquest cas, de generar contingut. Perquè la tecnologia vindrà sola, us ho asseguro que vindrà sola. No cal forçar de dir, mira, és que hem d'utilitzar això. No, vindrà, és que va sola. Automàticament va sola. Una altra cosa que també em preocupa i que està també a l'ordre del dia, molt sovint la universitat a vegades ignora per complet l'ecosistema informacional actual. No? Què vol dir que l'ignora? A mi em fa molta gràcia, a vegades alguns professors m'acaben dient, ostres, és que tinc els alumnes amb el portàtil allà i no em foten cas. No és que no t'estiguin fotent cas, és que no, si els agafes dient, si no s'estan connectant a Facebook, s'estan prenent apunts. I no només això, sinó que, a més, estan molts d'ells compartint un document compartit amb Google Docs. És que el professor de torn que t'ho diu no té ni, perdoneu-me, ni idea de tot aquest tema. I dius, no, perquè estan en el Facebook. No, dic, no estan en el Facebook. Vine, que ho veurem. I llavors veus a un que està amb el document doc compartit, l'altre està allà assegut, i estan tots treballant amb un mateix document, nodrint, que és espectacular veure els apunts que acaben tenint. Per tant, molt sovint que un nano, o per exemple, vam anar també a fer una visita, no? I una mestra diu, anava parlant, ens anava explicant coses, no? I de cop i volta totes treuen el mòbil, no? I diuen, oh, és que no m'estan fent cas. Dic, no, i tant, estan prenent nota. El nostre marc mental va per un cantó i tal i com pugen aquests nanos va per un altre. I sembla ser que no ens n'adonem. Estan treballant i aprenent de maneres completament molt diferents. Sobretot els que pugen ara de batxillerat. Jo tinc un nano de batxillerat en aquests moments que quan no entén una cosa de derivades integrals a la classe de batxillerat, la primera cosa que fa és anar, ha descobert un canal de YouTube fantàstic, espectacular,
que hi ha un profe que li explica i diu, és que, papa, és brutal aquest tio. Bueno, un dels premis Nobel que hi ha hagut al voltant de l'educació, el David Calle, ha muntat tota una estructura al voltant d'això. I per nosaltres la utilització de YouTube és, sembla ser com, oh, no, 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 no. Doncs escolteu, en moltes escoles estan començant a preparar videotutorials als nanos. Videotutorials. Què vol dir això, home? Doncs és molt interessant. Diu, los analfabetos del siglo XXI no son aquellos que no sepan leer y escribir, sino aquellos que no puedan aprender, desaprender y reaprender, no? L'Alvin Toffler. Bueno, a mi m'agrada molt, jo encara afegiria i emprender, no? I emprender, no? Clar, us ho he volgut també posar per una raó molt senzilla, perquè probablement una de les qüestions que probablement haurem de treballar sense deixar de perdre l'essència de la universitat, perquè a la universitat també hem de tenir el nostre marge més enllà del mercat, és precisament que els nanos, els nostres nanos, els nostres estudiants, també tinguin aquesta capacitat de flexibilitat davant del coneixement. Han de ser capaços de ser espavilats al voltant d'aquestes coses. Molts d'ells, malgrat hagin de fer una carrera determinada o un grau determinat, vés a saber què s'acabaran també dedicant i a on acabaran treballant. Per tant, els hem de donar tot un seguit d'habilitats que també se'ls permeti. Per exemple, treballar en equip, si nosaltres tampoc ens veuen treballar en equip, això també serà molt difícil, eh? Altres coses que estem començant a veure és com redissenyem el temps i l'espai. El temps vol dir en els horaris, que ara és una de les coses que està preocupant a bona part dels profes, no? Escolta, què faré jo l'any vinent? D'acord? I l'espai, vol dir les aules. En el nostre cas estem començant també a tirar parets, perquè ens estem adonant que quan tires parets i modifiques l'espai, passen coses. Perquè les escoles també ho estan fent. I hem de començar també a tenir espais que siguin molt semblants, en aquest cas, a les escoles. Ja em disculpareu perquè, en el fons, sempre faig una analogia, com jo sóc de magisteri, en el fons, m'en porto cap aquí, eh? Però una mica la idea, lògicament, és aquesta. Però, ja que tenim la gent de salut, això és com si a la gent de salut els diguéssim: munteu una facultat de salut però no tingueu cap aula de TPS o que hi hagi cap aula d'hospital. Mira, és un gran exemple aquest. O sigui, una facultat d'infermeria o de ciències de la salut que no tingui, per exemple, una simulació d'una sala d'hospital amb un llit i un malalt, amb tots els estris, em voleu dir, si us plau, com us imagineu això? Doncs probablement en una escola o en una facultat de magisteri haurien de tenir una aula per poder començar a pensar diferents maneres d'organitzar, en aquest cas, les aules, perquè allà és on s'inseriran laboralment. Per tant, com més espais de simulació comencem a posar, molt millor. Altre cop, fixeu-vos que la qüestió té molt a veure amb com organitzem moltes d'aquestes qüestions. Altres coses que també estem veient és la importància de valorar les singularitats davant de la pressió del sistema, no? De quina manera som capaços també d'atendre la diversitat i, per tant, com atenem l'atenció individualitzada dels alumnes, no? Com personalitzem? Com personalitzem? En un moment que es parla tant de personalització de l'aprenentatge, de quina manera atenem? Com fem que els alumnes puguin presentar, treballar, desenvolupar un projecte i els podem atendre individualment? D'això us en parlaré després, perquè els crèdits ECTS estan muntats d'una determinada manera per poder treballar així. Quan es parla del treball dirigit, es parla d'això. Per tant, ara que ja portem uns quants anys, i això el vostre vicerrector ja en parlava, probablement haurem de fer una relectura molt interessant sobre el que vol dir a la classe presencial respecte al treball dirigit i respecte al treball autònom de l'alumne. I lògicament, per a canviar, es necessita fer coses diferents, no?
això suposo que ja ho haureu sentit, això d'abandonar la zona de confort, i el típic, no? Bueno, si sempre esperes les millors condicions, doncs gairebé mai faràs res. Si jo hagués hagut d'esperar les millors condicions per casar-me, no m'hagués casat mai. Per tenir criatures, no m'hagués tingut mai criatures. Per canviar de casa, no és, perquè mai és el millor moment. Hosti, és que ara això no toca, tu. Quina feinada, ara hem de fer això? No, no, espera't, espera't. Bueno, no ho farem mai. Mai és el millor moment per fer res. Els profes sempre ens ho diuen. Hosti, ara hem d'anar a visitar escoles? Hosti, és que ara no va bé, perquè hem de corregir. I és que mai, mai anirà... Bueno, anem a la setmana vinent. No, és que la setmana vinent hi ha tal cosa. Anem a l'altra. No, és que l'altra... Bueno, no ho farem mai. I us asseguro que el temps és altament flexible, eh? Quan tens ganes de fer una cosa, ja el trobes, eh? Deixa'm que us posi aquest tall i ens donarà peu a passar al següent punt. La Francisca s'ha de revisar la vista, però no ha anat a cap òptica, sinó a la universitat. A la Facultat d'Òptica de la UPC, les pràctiques es fan amb pacients reals. N'hi passen uns 2.000 l'any. Els pacients que tenen són gent que, per les seves circumstàncies personals, no es poden pagar unes ulleres. Aleshores, ens els deriven, els estudiants els hi fan la revisió visual completa i, si ho necessiten, doncs se'ls hi fa unes ulleres. Ahora muy bien. Son gente que, bueno, pues no se ha cuidado tampoco mucho la vista y por una parte nos es beneficioso para nosotros para que ver casos extremos, diferentes. Es tracta d'un projecte d'aprenentatge-servei en què els estudiants aprenen mentre fan un servei real a la comunitat i són pioners a Europa. Considero que aquesta és la millor manera d'aprendre, que és exposar-te a la vida real. Esto es un aprobado alto. Perquè quan surts d'aquí és el que et trobaràs. Va, llavors, tu què has trobat? Experiències com aquestes són l'excepció en l'àmbit universitari, encara en formes d'ensenyar molt tradicionals en què el professor explica i els alumnes escolten. Per això, des de la Generalitat, s'ha engegat el programa Margalida Comas, que pretén estendre la innovació educativa també a totes les universitats. Hi ha molta feina a fer. La universitat és conservadora en aquest sentit. No és conservadora en altres aspectes, a nivell social, a nivell polític, però a nivell educatiu sí que és un lloc més conservador i on el canvi de profunditat és més difícil. A la UB ja hi ha un grup de professors que fan les classes diferents. Aquesta és una classe invertida. Els alumnes ja porten la teoria estudiada de casa i aquí la porten a la pràctica. Debaten, raonen i resolen dubtes, sempre en grup, fins i tot a l'hora de fer exàmens. Molts professors el que fan són classes magistrals, la típica classe magistral que tothom ha patit a la universitat, i nosaltres intentem fer doncs, tot el contrari. A veure, tarjetes. No tanta teoria que estudies del llibre i després no t'oblides. I aquí adquireix els coneixements d'una manera més pràctica. Classes més pràctiques, alumnes més actius, professors que trenquin esquemes. El pla és ambiciós i pretén que els primers canvis arribin a les aules d'aquí a només 2 anys. És un exemple de, en aquest cas, de com algunes facultats i algunes universitats estan treballant, en aquest cas, doncs, la qüestió de noves metodologies a l'hora de la classe, no? On la tecnologia és completament invisible. Invisible vol dir que tot allò que posis entra sol, perquè el més important és la metodologia. Algunes dades significatives al voltant del repte de la universitat digital. La CRUE té un informe que es diu Universitic i el fa cada any, concretament, i fa tot una mena d'estadístic molt interessant al voltant de com estan les universitats a nivell tecnològic. No? I sembla ser, per això us he volgut posar números també, sembla ser que el tema està prou bé. És a dir, les universitats estan en aquests moments molt ben dotades. Però la, diguéssim, adaptació a tot això no acaba de provocar millora en l'aprenentatge. Sembla com una paradoxa, no? Una mena d'oxímoron, no? De dir, ostres, hi ha un 83% d'aules amb projector multimèdia i wifi.
Bueno, els alumnes se segueixen queixant perquè a vegades no connecten amb el tema del wifi, perquè a vegades no se n'adonen que cada persona porta una tauleta, els hi has de dir que són 3 IPs, però ells ja... Bueno, en fi. Hi ha molts tècnics amb tot el tema tecnològic al voltant d'això. 51.888 connexions wifi, és a dir, una mica la qüestió és que et diuen, a nivell de dotació tecnològica estem ben servits. O, diguéssim, bé, no ens podem queixar en comparança amb altres països. Per tant, alguna cosa passa que no s'acaba penetrant o no acaba produint millora. Que és que molt sovint... el professorat, ara us ho explicaré, acaba utilitzant la tecnologia única i exclusivament com a substitució. És a dir, la gran utilització del gran tema és amb un 99% el PowerPoint. Aquest és la gran magnitud de la tragèdia. O sigui, ho ha incorporat substituint les transparències que abans el vostre vicerrector en parlava, no? Ha fet el salt, hem dit, ah, vale, ja tenim projector, ho ha substituït, no? És de manual, eh? És una qüestió de manual. S'ha substituït posant, en aquest cas, doncs, el PowerPoint i algunes experiències, fins i tot amb mòbil, amb el Menti, amb el Kahoot sembla ser que ha revolucionat algunes assignatures i matèries, però no ha provocat alguna qüestió que tingui a veure amb un canvi radical. Vol dir que alguna cosa passa. Perquè la clau de volta no està en la qüestió tecnològica. Està en una altra qüestió. Si mirem, per exemple, què passa amb tot el tema de compartir, sembla ser que el 88 de moltes universitats disposen d'un repositori. Un repositori vol dir on es comparteixen els PowerPoints, on es comparteixen els vídeos, on es comparteixen els PDFs famosos. És a dir, en aquests moments, les dues extensions més famoses del món universitari són la més famosa, el PDF, gran format, i l'altre és el PPT, l'altre, que acabes convertint-lo en PDF perquè no s'acabi veient, per tant, PDF. És els grans formats, gran format. I el vídeo, en molts casos, petits vídeos o MOPs, en aquest cas, doncs, perquè la gent pugui, qui treballa en aquest sentit. I per últim, sembla ser que algunes universitats, i aquí està el tema, estan començant a abordar la transformació digital de l'aprenentatge. Vol dir, estan fent les maletes, vol dir, s'estan començant a plantejar, com ara vosaltres, de dir, bueno, què passa, què hem de fer, cap on hem d'anar, què és el que està passant. I ja us puc dir d'entrada que una de les qüestions que està al damunt de la taula és l'aprenentatge mixt, una cosa que s'anomena blended learning o semipresencialitat, d'acord? Perquè sembla ser que l'aprenentatge electrònic, el que és la virtualitat del tot, provoca grans abandonaments. D'acord? Ara us explico algunes qüestions interessants d'aquells alumnes que quan acaben el grau, en el nostre cas, d'infantil o primària, diuen, pues me'n vaig a La Rioja, o me'n vaig a Nebrija, un altre, me'n vaig. I de cop i volta se n'adonen que estudiar virtualment demana una gran dosi d'autonomia i de força de voluntat. No és el mateix anar a classe que posar-te al davant d'una pantalla i anar seguint tot un seguit de qüestions, No és el mateix. Hi ha una tassa d'abandonament molt gran. El que passa és que això no ho diuen les universitats. Però la tassa d'abandonament és molt alta. Entre altres coses perquè ja et sents molt sol. Moltes vegades, si treballen, han de començar a estudiar en el torn de nit, és a dir, quan acabes la teva jornada tot plegat, doncs et poses a la tarda o al vespre, quan estàs més fatigat, estàs més cansat, per tant, home, en el fons has de fer un sobreesforç al voltant d'això. Per tant, en aquests moments, el que està donant un rendiment sobretot molt òptim
en algunes altres universitats, sobretot europees i americanes, és el que anomena la blended learning, és a dir, com som capaços de donar-li a la presència allò per el que val la pena que ens veiem i en la distància perquè val la pena posar algun material en distància. I aquí aquesta barreja està sent molt atractiva, perquè bona part dels estudiants que ja tenen tauleta i tenen portàtil i tenen mòbil i que a més algunes universitats estan començant a treballar de forma molt professional, estan començant a crear píndoles molt interessants de vídeo per poder treballar al voltant d'aquest tipus de modalitat. Per tant, s'estan professionalitzant molt. I algú podria dir, ostres, i llavors vol dir que la infermeria no van totes les, no van tots els graus, perquè hi ha alguns graus que demanen presència gairebé obligada. Però sí que són molt interessants, dobles titulacions, màsters, postgraus, doctorats, és a dir, el que podria ser postgrau. En aquest sentit. Quines són les tendències, com us deia? Fixeu-vos, us he volgut posar tot el que hi havia en el World Economic Forum sobre les top 10 skills, no? Del 2020 i del 2015. Sí, què és el que es demana en aquests moments en el mercat laboral? Perquè la gent... Sí, un ocupador, què és el que està demanant en aquests moments? Un ocupador està demanant això. Un ocupador el que està demanant és que tinguis capacitat per resoldre problemes, tinguis pensament crític, creativitat i gestió de les persones. Gent que tingui empatia, gent que tingui capacitat i, per tant, competència social. Us ben asseguro que en aquests moments és una de les competències més crítiques que almenys nosaltres hi estem treballant i molt. El tema de la competència social. Que sàpiguen treballar en equip. Que siguin capaços de mediar, de resoldre conflictes. No estem dient pas que els continguts no siguin importants, però arriba un moment que hem de començar, en aquest cas, a posar la balança. I en aquests casos, molt sovint, els ocupadors, les escoles, necessiten més persones mediadores, més persones que siguin capaces de treballar en equip, en fer codocència, en que puguin ser capaços de generar bon clima, bona relació, que no pas que hi hagi algunes coses que siguin tan brillants. Gent molt empàtica, molt creativa, molt responsable, molt compromesa al voltant d'això. Quines són les tendències tecnològiques que estan donant molt a veure? Per exemple, tot el que són aprenentatge amb dispositius mòbils, creació d'apps, per exemple, en aquests moments, a les escoles, sobretot a les escoles, tenim nanos que ja estan creant aplicacions. Ja estan creant aplicacions amb els mòbils. Per tant, quan venen aquí a les nostres carreres, siguin les que siguin, venen amb un bagatge molt interessant al voltant del mòbil. Són gent que ja estan creant apps, potser. Només cal veure aquests esdeveniments que hi ha, o bé l'IT World, o bé l'MS Schools, etc. Tot el que suposa la realitat augmentada i la geolocalització, el pensament computacional i la robòtica educativa. Per exemple, en aquests moments que una escola de magisteri no arribi a tenir, o una facultat de magisteri no arribi a tenir un petit laboratori maker, doncs ja comencem a trontollar, perquè algunes escoles les estan incorporant. Tot el que suposa aquesta generació, aquesta tendència de do it yourself, de manera que els nanos ja comencen a crear fins i tot els edificis, petits edificis amb impressores 3D, estan començant a moure's amb un tipus de màquines, amb un tipus de laboratoris, amb un tipus de treball molt diferent. Per no dir, al final, que us he posat projectes STEAM, de Science, Technology, Engineering, Arts, sobretot. Tot el tema artístic, la importància que arriba a tenir, no? I matemàtic. Però són projectes que són globalitzats.
Bueno, us els he volgut posar aquí perquè són les tendències que en aquests moments s'estan veient més, no? I per tant, les preguntes que també ens hem de fer nosaltres és de quina manera nosaltres en els entorns més universitaris som capaços de gamificar? Som capaços de gamificar? Heu fet, per exemple, algun breakout edu? Algú podria dir, què? Si un breakout edu és un escape room, per exemple, aplicat a l'aprenentatge. Doncs és molt interessant, perquè us ben asseguro que pots tractar molts continguts aplicats precisament, o sigui, hi ha tot un seguit de noves metodologies que les pots aplicar als continguts que vas treballant. I a banda que els apliques, els nanos, els vostres estudiants, també els ensenyes a que puguin utilitzar-les a la seva classe. Hi ha alguns breakouts, edus i escape rooms que tenen molt a veure amb l'àmbit de la salut. Sí, sí, és que em recorda molt a tot això. O bé el que és l'aprenentatge col·laboratiu, o bé el que s'anomena l'aprenentatge també de flip classroom, és a dir, de com invertir, en aquest cas algunes matèries o algunes assignatures, no? De treballar amb classe invertida. Això que us ensenyo a continuació és l'Horizon Report, el 2017, també un altre dels documents que us recomanaria que poguéssiu veure cada any, perquè surt cada any, sobretot està molt ben actualitzat, són les tendències tecnològiques i metodològiques que d'alguna manera el New Media Consortium, que és un observatori americà de tot el món, és capaç de dir-te què és el que està passant a les diferents universitats mundials, no? I t'acaba dient, mira, en el fons, una mica la preocupació en un any és quines són les tecnologies d'aprenentatge adaptatiu, vol dir personalitzat, i sobretot mobile learning, bueno, clar, van molt a veure, no? És a dir, estan començant a sortir moltes plataformes que el que fan és personalitzar-te l'aprenentatge. És a dir, que en funció del que tu coneixes, del que tu saps, et van creant una seqüència d'aprenentatge, d'acord? Penseu que bona part d'aquestes tendències són molt americanes, també, però et donen una orientació de cap on van les coses, també, de quin és una mica el què. Fixeu-vos la importància que arriba a tenir tot el tema de mobile learning. Mobile vol dir l'aprenentatge que ve al voltant d'una tauleta o, en aquest cas, d'un dispositiu mòbil. Tot el que són internet de les coses, i per últim et diuen que en 4 o 5 anys tot el que vindrà de la intel·ligència artificial serà molt, molt interessant, o de les interfícies naturals d'usuari que ja s'està treballant amb realitat virtual. És a dir, només caldria que hi anéssiu, per exemple, en aquests esdeveniments del Mobile World Congress, en el que et posen un casc i de cop i volta estàs en el Louvre i estàs veient perfectament, doncs, el museu, estàs veient... Clar, no és el mateix estar en el Louvre que veure-ho aquí, lògicament. Però comencen a aparèixer segons quin tipus de tecnologies que permeten fer simulacions, etcètera, etcètera, etcètera. En l'àmbit també, ara m'ha quedat el tema de la salut, però en l'àmbit de la salut també hi ha exploracions fins i tot de realitat augmentada, que pots veure com funciona el cor, com funcionen les artèries, etcètera, etcètera, etcètera. Fixeu-vos que en tendències es parla sobretot d'aprenentatge mixt. Quan es parla d'aprenentatge mixt és aquesta qüestió que us dic del que s'anomena, en aquest cas, semipresencialitat, o el que nosaltres anomenem, en aquest sentit, blended learning. La importància que arriba a tenir ser capaços de flexibilitzar tot això. Molt bé. Què acostuma a passar amb un claustre? Què acostuma a passar amb un claustre? I per tant, com hauríem de gestionar tot això? Mireu, us he volgut posar dos representacions gràfiques, dos imatges. Una és aquesta, l'altra que la veureu després. Són complementàries en les que et diuen si ets una persona que ha de portar el lideratge de la innovació, et diu, mira, Rogers, el 95, va parlar què passa quan has d'arrossegar o has de portar projectes d'innovació en una organització, ja sigui una empresa, ja sigui una universitat, ja sigui una escola. Et diu,
acostuma a haver-hi sempre el 16% de lagarts, que no són els lagartos, sinó que són els mandrosos, eh? Els lagarts són els mandrosos, no? Sempre acostuma a haver-hi un 16% de mandrosos, que estan aquí, respecte a un 2,5% d'innovadors. Els 2,5% d'innovadors són, es distincien, es distincien fàcilment perquè són aquells que acaba de sortir l'iPhone 9, i són els que el dia següent et diuen està aquí, te l'ensenyen i han estat fins i tot dormint amb un sac de dormir a la porta de l'Apple Store. Nosaltres el que hem estat comprovant al voltant de tot un seguit d'investigacions amb escoles i també amb qüestions de la universitat és que és molt important detectar en aquests d'aquí el que s'anomenen els early adopters, els adoptadors de manera, diguéssim, els adoptadors tempranos, no? Per què? Perquè precisament no són els més joves, o sigui, acaba coincidint una qüestió molt interessant, que diu, no són els més joves, en segon lloc, no són els que en saben més de tecnologia, llavors ara podríeu dir, llavors? Són els que generen més bon clima en el claustre i els que saben més de pedagogia. I els que són capaços de generar més complicitat en els companys. Els que són capaços de dir, hòstia, per què no muntem un projecte de tal cosa? Llavors, si sou persones que heu de tirar endavant projectes d'aquest tipus, heu de saber detectar aquesta gent. Això és detecció de talent. Per tant, heu de saber detectar en aquests d'aquí. Perquè aquests d'aquí són els que t'ajuden a tirar endavant tots els processos d'innovació, ja sigui amb tecnologia com sense tecnologia. I això és molt important. L'altre gràfic, una mica més elaborat, el fa la Lindy McEwan, que és molt interessant, parla del llapis, la metàfora del llapis, el 2006, diu, mira, diu Rogers va estar molt bé, que parlava dels lagartos, no? dels mandrosos, dels no mandrosos, ella fa una distinció dels mandrosos, eh? Ella fa una distinció molt interessant dels mandrosos, perquè te'ls classifica en tres grans temes, no? Respecte als que diuen que escriuen, no? Diuen, en una organització, en un claustre, sempre tens els que escriuen i els que esborren, no? Inclús jo us afegiria que són els que hi ha gent que suma, que resta, que multiplica i que divideix, no? I si sou persones que heu de dirigir o heu de coordinar, és molt interessant saber qui suma, qui resta, qui multiplica i qui divideix, no? Per tant, moltes vegades ajuda molt a saber exactament què passa, no? Doncs la Lindy McEwan t'acaben dient que bona part dels mandrosos molt sovint són aquells que els hangers-on són aquells que es pengen, fan qualsevol tipus de formació i avui farem aquesta formació. Diuen, ah, vale, perfecte. Sí, es pengen però no transformen allò que han fet la formació en res. Els que es borren vol dir que allò que han après doncs no hi ha manera, eh? I els ferruls, els ferro, els que no hi ha manera, els que no hi ha manera que probablement canviïn absolutament res al voltant de la seva pràctica docent. És molt important detectar també al voltant de tot això. Per què? Perquè saps exactament com i de quina manera pots abordar-ho. Com funciona, fixeu-vos, tota la seqüència de l'adopció de les innovacions amb suport TIC amb professors. Hi ha un professor que es diu Rubén Puentedura, que el 2013 va crear tot un ARMIS molt interessant, que acostuma a dir que els professors universitaris, concretament, acostumen a passar, sobretot, per quatre fases. La primera i més important és la de substitució. De manera que un professor que vol d'alguna manera treballar amb tecnologia, la primera cosa que fa és substituir. Agafa, en aquest cas, doncs, les transparències i les substitueix amb el PowerPoint. I quan se sent molt segur vol dir que quan ha domesticat, domus és una paraula que ve del llatí que vol dir precisament això, fer de casa, doncs quan l'ha domesticat, quan ha domesticat en aquest cas doncs, l'eina, se l'ha fet seva, doncs se sent segur i tira endavant, d'acord? Podríem dir que després fa augmenta. Què vol dir que augmenta? Augmenta vol dir que comença a utilitzar més eines o és capaç d'anar introduint més metodologies que poden utilitzar aquelles eines.
perquè en aquesta fase d'aquí és on es comencen a utilitzar metodologies que s'ajunten amb les eines. Llavors, problema que hem detectat. El problema que hem detectat és que molt sovint ens han explicat moltes metodologies, però no les hem viscut. Per tant, el principal problema en la formació de les metodologies és precisament de no haver-les viscut. O sigui, jo puc haver fet perfectament, oh, ABP, que interessant, l'aprenentatge basat en problemes, però si no hem viscut l'aprenentatge basat en problemes, no el podem portar a terme. Per tant, si heu de pensar en fer alguna formació en aprenentatge basat en problemes, si us plau, no caigueu en l'error de portar algun gran expert en aprenentatge basat en problemes i que us expliqui com funciona el mètode, sinó feu que aquella formació sigui un aprenentatge basat en problemes, perquè el professorat entengui i visqui com funciona l'aprenentatge basat en problemes. I quan parlo amb això, també parlo de l'aprenentatge cooperatiu. I quan dic això també parlo sobre les simulacions o els estudis de casos. I quan parlo d'això també parlo dels diferents metodologies que tenim. Per tant, s'han de poder viure per poder incorporar en aquest cas la tecnologia. Perquè el professorat o viu la tecnologia i viu la metodologia o realment no la incorporarà en el seu propi fer. Pistes per aquesta actualització del docent universitari. Mireu, això, aquesta taula és de l'ACU. Això és de l'ACU. No m'ho invento, eh? Això ho he tret dels manuals de l'ACU. He anat al portal de l'ACU i es veu que allà tenen uns manuals molt interessants i t'acaben dient, fixeu-vos, que el crèdit ECTS s'acaba dividint en aquestes tres grans: treball presencial, treball dirigit i treball autònom. El treball autònom és el que es fa fora de l'aula i per iniciativa de l'alumne. Almenys nosaltres, allà a Blanquerna, sempre acostumem a posar que un crèdit ECTS són 25 hores i d'aquestes 25 hores, 9 són de treball autònom. 9. 8 són de treball presencial i 8 de treball dirigit. 8, 8 i 9. Què faig amb les 8 hores presencials? Què faig amb les 8 hores de treball dirigit? Llavors, si comences a mirar exactament, bona part del nostre fer docent moltes vegades acaba sent que el treball presencial són exposicions per part del professor. Quan en el fons, probablement, haurien de ser espais molt de socialització. Vol dir que l'alumnat fos capaç de resoldre dubtes que tu has pogut generar com a treball dirigit, com un projecte tutoritzat, amb estudi de casos, amb participació en fòrums, amb lectures que estan orientades. És a dir, el petit secret és que tu, de forma electrònica, de forma digital, puguis encomanar treballs dirigits, projectes, que sobretot reverteixin en el treball presencial. De manera que la tecnologia està present aquí, tant aquí com aquí. Aquí de forma virtual i aquí de forma presencial. I té sentit. Per tant, és molt interessant acabar veient què s'entén per treball dirigit fora de l'aula i què s'entén per treball presencial fora de, en aquest cas a dins de l'aula. Perquè sembla ser que a vegades només acabem fent única i exclusivament classe expositiva. Això és del que hem estat veient, del que hem estat veient. D'acord? Fixeu-vos que en el nostre cas, allà us explico Blanquerna què és el que ens hem dedicat a fer, bàsicament la socialització. Com a model Blanquerna, nosaltres entenem que la classe presencial en gran grup la dediquem sobretot en dinàmiques i debats. La individualització, que són el treball dirigit, la portem en petits grups, per tant dividim la gent en petits grups. I molt sovint el que fem és fer que facin treballs, projectes, en el que estan tutoritzats per nosaltres. I per últim, tenen aquest treball autònom, que en principi són, en aquest cas, en aquest sentit,
propostes que ells treballen. Lògicament, la part presencial juga entre la part treball dirigit i treball presencial, i moltes vegades ho fem de forma, en aquest cas, invertida. Bueno, aquí us he posat tot un seguit de metodologies docents que utilitzem en el treball dirigit, per tant, estudi de casos, treball cooperatiu, col·laboratiu, treball orientat a projectes, ABB, APS, resolució de problemes, treball virtual, aprenentatge indagatiu, bueno, us hem anat posant tot un seguit de qüestions. No? Una altra qüestió que estem treballant molt també amb el professorat és tot el que suposa la dimensió de la competència digital docent. És a dir, això cada vegada més és una cosa que es demanarà, sobretot en els estudis d'educació, per tant que el professorat, els mestres, els futurs mestres, siguin competents digitalment, d'acord? Però per ser digitalment competents cal que també el professorat universitari ho sigui, i això és una qüestió que el propi Departament d'Universitats també ho demanarà, a partir d'un seguit de dimensions, que són aquestes d'aquí. Com la presentació la tindreu, ja us la passaré, us he posat aquí una mica el què. Com també s'està parlant del marc europeu de la competència digital docent, és com si en aquests moments es vol fer el mateix que en els idiomes, que existeix a l'A1, a l'A2, al B1 i al B2, al C1, doncs igual amb l'àmbit digital. També es vol arribar a fer que la gent tingui, en aquest cas, una acreditació al voltant del tema digital. D'acord? Molt lligat a la metodologia, molt lligat en àmbit metodològic. Pistes, acompanyar el professorat, acompanyar-lo. Acompanyar-lo vol dir, sobretot, fer que existeixin equips de suport al professorat. Equips de suport al professorat no vol dir gent que es dediqui a fer les presentacions de PowerPoint, sinó gent que sigui capaç d'ajudar-los a incorporar la tecnologia i la metodologia a la classe. I com treballes, en aquest cas, amb el campus. Per tant, bona part d'alguns profes que tenim a la facultat tenen una part de la dedicació a fer de guàrdia i a fer d'assessorament psicopedagògic en la docència. És el que nosaltres anomenem com SOPTIC, el Servei d'Orientació Pedagògica en Tecnologies de la Informació i la Comunicació. Som un grup de persones que tenen unes hores per poder ajudar els companys a incorporar tecnologia a la seva docència, en aquest cas, a les aules. Fomentar la gestió del coneixement entre el professorat i fer visites a altres centres, per tant, conèixer. Empoderar l'equip directiu, això també és una cosa que ens hem adonat, és a dir, si molt sovint les persones responsables no tenen autoritat moral, vol dir que no són prou exemple per poder treballar amb tecnologia, doncs no acabem tampoc de donar, en aquest cas, l'exemple. No? Repensar el model d'avaluació, i per tant aquí hi ha una qüestió que també creiem que és molt important, com estem avaluant, de quina manera estem avaluant, i per tant si estem incorporant eines d'avaluació que també ajudin a que l'alumnat sigui capaç de donar-se'n de com està aprenent. Acceptar cert caos a l'aula, i acceptar cert caos a l'aula vol dir que quan comences a treballar, en aquest cas, amb metodologies molt globalitzadores, doncs la gent fa xivarri, la cosa se't desendreça, clar, no estan tots enclenxinats un darrere de l'altre, sinó que allò, doncs sí, es mouen un avall a la dreta, per tant, perquè estan treballant en un projecte. I si més a més tens un altre company a la classe, doncs encara més. I sobretot, hem posat aquí aprendre's a emocionar-se, no? Que s'emocionin, que els hi agradi, en aquest cas, el saber, el conèixer, etc. No? Aquest vídeo és un exemple clar del que volia ensenyar-vos. Avui en dia ho fem fent una cerca a Google. Trobem moltes entrades, Wikipedia, Universitat Ramon Llull, però Ramon Llull també té Facebook. I si busquem a Facebook Ramon Llull, veurem el seu perfil. Si mirem el seu perfil, podrem veure amb qui es va casar, de què va treballar i quines professions va dur a terme, com escriptor, filòsof, místic, teòleg, professor i missioner. I en realitat el seu diàleg entre cultures ens pot dir que va ser una espècie de mediador intercultural. Ramon Llull neix a Mallorca, però en realitat és fill dels primers catalans que van arribar a l'illa. Va viure a la cort durant 30 anys i després les coses van canviar, ja que va tenir el que s'anomena la il·luminació, és a dir, que se li va aparèixer la figura de Déu i va deixar tota la seva vida per dedicar-se a escampar el cristianisme i a transformar els infidels.
Els viatges que va fer des del lloc on va néixer fins al lloc on va morir, passant per diversos llocs, podem veure que amb la marca blava va ser aquests llocs on va escriure diverses obres. Va viatjar per París, Roma, Barcelona, Montpellier, passant per Itàlia, Gènova, Nàpols, Messina, Bugia, Xipre, Armènia i, fins al lloc de la seva mort, a Tunis. Pels temps medievals en els que ens trobem, els viatges de Ramon Llull són veritablement extraordinaris. També és molt interessant poder veure de Ramon Llull quina és la riquesa de les seves il·luminacions dels seus manuscrits. Els homes medievals tot ho representaven amb imatges. Els viatges, el diàleg, les prèdiques... Veiem a Ramon Llull en acció, a través d'aquestes miniatures dels manuscrits. Els especialistes ens diuen que de les 260 obres que va escriure, una gran manera d'entrar un entorn tan lluny en el temps i tan complexa és fer-ho a través de dues obres, el llibre de les bèsties i el llibre de Miquel Amat. El llibre de les bèsties sent una petita faula sobre els riscs del poder i el llibre de Miquel Amat sent un llibre d'amor a Déu, versicles d'amor a Déu, un per cada dia de tot l'any. Ara que sabem qui era, on va viure, per on va viatjar i com eren els seus manuscrits, ara és hora de llegir. I un aniversari és una bona ocasió per poder accedir a l'obra d'autors que estan molt allunyats de nosaltres. Això és el que hauria de fer tothom, llegir-los. Us he explicat Ramon Llull 2.0. Perquè és un exemple clar de com es podria utilitzar, en aquest cas la tecnologia, per poder fomentar aprenentatge completament diferent del que probablement estem acostumats. Res més, moltes gràcies.